Recuperar els excedents de menjar i redistribuir-los és la tasca que fa el Banc d'Aliments. La crisi econòmica dispararà el 2009 la demanda, o disparar el 2009 la demanda assistencial prop d'un 25% més respecte de l'any anterior. L'any passat el Banc d'Aliments distribuí 574 tones de menjar a 139 entitats, fet que suposa pot alimentar unes 28.000 persones, 3.000 més que el 2008. Això el mateix dia que han sabut que el govern destinà l'any passat més de 4,5 milions a famílies vulnerables. El Banc d'Aliments recollia el 2009 a Mallorca 574 tones de menjar. Aquesta quantitat va permetre alimentar prop de 28.000 persones, quasi 3.000 més que l'any anterior. Malgrat tot, havia rebut menys productes per distribuir. Els responsables de l'entitat asseguren que la demanda existent fa que la balança entre el que es distribueix i el que es necessita no estigui equilibrada. Entre 300 i 600 famílies acudeixen una vegada per setmana a cercar aliments. El Banc d'Aliments és una de les entitats que s'han beneficiat de les partides extraordinàries que destina l'executiu a les famílies en situació de risc. Durant la visita al magatzem del Banc d'Aliments, el president del govern n'ha fet balanç. Jo vull dir que l'any 2009, en total, el govern, a través de la Conselleria d'Afers Socials, ha destinat uns 4.645.000 euros extraordinaris per fer front a la cobertura de necessitats bàsiques per a famílies en situació de risc. D'aquests 4,6 milions d'euros, el Banc d'Aliments rebé el 2009 quasi 70.000 euros.